aquí, bon aquí. Ah. Bon dia. Què, fe, què fem? Bon dia. bé, va bon dia eh, i gràcies per venir en aquesta roda de premsa per fer una valoració del que han estat els resultats de la consulta que s'ha fet sobre la superilla. Eh, una consulta important, una consulta eh, que ha mobilitzat eh, importants sectors de, del barri, de la gent cridada a votar, creiem que hi fem una valoració positiva en el sentit que ha estat un 26% de les persones que tenien dret a vot els qui han pogut votar i per tant en les circumstàncies en què s'ha produït aquesta votació creiem que és una participació eh, molt alta. Eh, recordar que aquesta votació s'ha fet sense recolzament de l'Ajuntament, de fet, no només no hi ha hagut recolzament, sinó que hi ha hagut un boicot actiu per part de l'Ajuntament en aquesta consulta i eh, una vegada més posa en entredit les declaracions que es fan recolzant les consultes i una altra cosa, la realitat, quan aquestes sorgeixen de l'iniciativa ciutadana. L'Ajuntament de Barcelona només vol consultar sobre allò que li interessa a ell, però és evident que no té cap interès en que els veïns s'autoorganitzin, que els veïns eh, facin consultes, malgrat, malgrat la disponibilitat reiterada pels veïns de eh, voler comptar amb el recolzament de l'Ajuntament de Barcelona. Això no ha estat possible, l'Ajuntament només vol que es col·labori, que es voti, que es participi en aquelles coses que li agraden a ell i si pot ser lògicament que es voti el que el propi Ajuntament li agrada que es voti. Per tant, una cosa en la qual es posa en entredit una de les accions del govern municipal, un dels projectes del govern municipal, això no té cap interès, cap interès per a ells. El que ha quedat clar amb aquest 87% de recolzament municipal Uh, a, la, a la tesi de, de no voler la superilla és que uh, els veïns no volen la superilla tal com està dissenyada pel govern municipal. Uh, s'ha demanat també des dels grups polítics i de manera reiterada la retirada d'aquest projecte de la superilla. Malgrat tot, no, el govern no ho ha volgut fer i ara ens preguntem uh, què més s'ha de fer, què més ha de passar perquè el govern escolti perquè el govern rectifiqui i perquè el govern retiri aquesta, aquest projecte. Quan un 87% dels veïns que s'han expressat han dit el que han dit, quan eh, els partits polítics també d'una manera molt majoritària han expressat els temors polítics, eh, la, la inconveniència de tirar endavant el projecte tal com està dissenyat, no entenem que l'Ajuntament sigui cap incapaç d'escoltar i de tirar endavant i de rectificar eh, sobre aquest projecte. En tot cas, eh, sí que volem eh, promoure la celebració d'un plenari extraordinari al districte de Sant Martí. Creiem que és el moment que els partits polítics també ens mullem, que tothom eh, torni a reiterar eh, aquelles... Eh, opinions, aquell desig de retirar el projecte de la superilla i això creiem que el lloc l'àmbit idoni per fer-ho d'entrada és en el districte de Sant Martí. Però de tota manera li passo també la paraula al Jordi Martí, que és el responsable d'urbanisme, també qui ha portat molt directament les negociacions amb el govern, ja no només en l'àmbit de la superia del poble nou, sinó en l'àmbit de, de ciutat, en diferents projectes que s'estan treballant, i per tant també els hi quedarà de comentar diferents aspectes sobre aquest projecte. Molt bé, gràcies i bon dia. Bé, doncs per complementar les valoracions del portaveu del grup municipal demòcrata, d'en Joaquim Forn, en relació a la... A la, a la consulta ciutadana que ha tingut lloc durant tres diumenges al Poble Nou, dir eh, també, per complementar, que en primer lloc també volíem eh, posar en valor i subratllar la importància que ha tingut la iniciativa mateixa. Crec que val la pena eh, felicitar per les dificultats que ha el Joaquim Fort que han tingut per tirar endavant aquesta iniciativa als, les persones veïns del Poble Nou que eh, van crear la plataforma d'afectats per la superilla Poblenou, Poble Nou, plataforma d'afectats, va començar una, amb, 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 uns primers moviments i s'ha acabat convertint en una plataforma plural, una plataforma eh, amb molta iniciativa i que ha estat capaç de fer allò que no ha fet l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, posant valor aquesta plataforma d'afectats eh, per la superioritat de Poblenou, que, eh, tot sigui dit de passada, mm, és una plataforma que eh, té, en aquests moments, mm, relacions i, i, i coordinació amb, amb altres grups de ciutadans d'altres barris afectats, possibles afectats per futures superilles. Per tant, estem parlant d'una plataforma que neix i que segurament seguirà treballant en xarxa a tota la ciutat, cosa que demostra que la problemàtica no és exclusivament de la superilla, sinó que hi ha molts altres barris, molts altres ciutadans, moltes altres entitats preocupades i eh, afectades per l'actual plantejament de la govern municipal de tirar endavant bastantes més superilles, esperem que no, amb el model del Poblenou. Um, aquest model, aquest model de pla pilot de Superilla Poblenou, que ja deixa de ser un pla pilot per convertir-se en, una, en un programa estable de tirar endavant una superilla, amb actuacions ja no, no tàctiques d'urbanisme, fins ara feien actuacions tàctiques, que tots sabem que són qüestions que no s'han de valorar, no, no les valorem correctament, clarament que l'urbanisme no és tàctic, l'urbanisme és urbanisme, no és tàctic ni mates adjectius. Ara ja no és un... A la prova pilot de Poble Nou ja no és una, una, un projecte d'urbanisme tàctic, ja és un, un, un urbanisme en el que es vol complementar amb moltes més accions, i que en aquests moments doncs, nosaltres posem en quarantena precisament perquè volem saber la posició del veïnat una vegada eh, hem tingut ja els resultats que em deia abans del Quim Font d'aquesta consulta ciutadana. Un 87% en contra i un 13% a favor. Són percentatges demolidors per, una, per un projecte del govern eh, Colau que en aquests moments està en, en qüestionament. Eh, per tant, demanem al govern que escolti els veïns, que escolti els veïns, que escolti aquest clam majoritari d'aquest 87% dels que s'han posicionat en contra i que actuï en conseqüència. El govern de la Colau ha d'actuar en conseqüència i, per tant, eh, aturar i retirar aquesta prova, que ja no és una prova biològica, sinó que és, com deia abans, una, un problema eh, urbanístic que no compta amb el suport, amb suficient suport ni social ni polític. Eh, aquest exemple, aquest exemple de prova pilot, ha pervertit, i això ho hem denunciat més d'una vegada, però ara ja eh, tenim resultats eh, oficials o en, en qualsevol cas són socials evidents, ha pervertit el concepte de superilla, per tant, una, una greu responsabilitat del govern, un bon, una bona idea de superilla l'ha pervertit el govern amb aquesta prova pilot del, del Poble Nou. En segon lloc, el govern també ha pervertit el que és el procés, el desitjable procés de participació ciutadana, eh, s'ha convertit en un procés amb voluntariat, voluntarista, molt ben fet però voluntarista, sense l'aval de l'Ajuntament, per tant això no és el que hauria de tenir com a nord l'Ajuntament de la zona eh, diguem-ne, eh, tenir en compte el, la gent a l'hora de votar una, sobre una cosa, sigui de barri, de districte o de ciutat. I en tercer lloc també podem dir que s'estan eh, malgastant recursos públics, s'està fent, fent un mal ús de recursos públics amb aquesta, amb aquesta superilla. Recordem, segons dades oficials de l'Ajuntament, que en la primera fase de prova pilot s'han invertit més de 400.000 euros, podríem dir, sense fer cap demagògia, 400.000 euros en pintura i textos d'arbres i poca cosa més, i ara vindrà una inversió molt més important en altres actuacions que desconeixem en aquests moments si tenen l'aval dels veïns i veïnes i treballadors i entitats del barri. Això com a, com a informació complementària a la cadira del Joaquim Forn, i ara eh, voldria doncs, plantejar un segon front eh, que té a veure amb les conseqüències de l'aplicació d'aquesta superilla de Poblenou. En primer lloc, eh, volem denunciar i evidenciar eh, la divisió que existeix en aquests moments al govern de la ciutat al respecte de les superilles, del programa Superilles, del programa eh, Omplim de Vida als Barris. Denunciem aquesta divisió interna gravíssima. Eh, fa tot just una setmana el regidor eh, Daniel Mòdul, regidor d'Arquitectura, i patrimoni eh, de l'Ajuntament de Barcelona, la es va declarar, eh, diguem-ne, no favorable al plantejament de les barilles, tal com en aquests moments les està tirant endavant el govern, el seu propi govern. Tenim aquí una esquerda importantíssima que ens fa qüestionar la cohesió interna del govern. Això és greu perquè eh, posa en evidència doncs, que tenim dos governs i el que volem saber és quina pauta serà la que tirin davant. Si la pauta que defensa la tinent d'alcaldessa Janet Sans amb els comuns, al seu darrere, o la pauta del PSC liderada en aquest sentit pel regidor Daniel Mòdul. I això és molt greu perquè ens afecta a la resta de partits de l'oposició, especialment al primer partit de l'oposició, el primer grup municipal que som nosaltres, que fins ara hem contribuït i col·laborat a tirar endavant un model de superilla que no és el de Poble Nou, sinó que és el que vam treballar eh, seriosa i rigorosament durant l'anterior mandat amb l'alcalde de Trias al capdavant, i en aquests moments ens qüestionem que aquesta, aquest model no és el no és l'adient. El, el regidor mòdul no és un regidor qualsevol. El regidor mòdul és el regidor d'arquitectura eh, i patrimoni eh, de l'Ajuntament de Barcelona. Quan posa en qüestió aquest model de superilla, posa en qüestió el desplegament de futures superilles a l'Eixample, per exemple, per no dir altres barris de la ciutat, i ve a dir, literalment, ara és el moment de reflexionar abans de continuar, doncs ens hi sumem. Ara cal aturar el projecte Superilles, reflexionar entre tots, recuperar el consens social i polític bàsic, mínim, necessari, per continuar endavant el projecte Superilles de la ciutat. En aquest sentit demanem i acabo dues coses la retirada una vegada més de les iniciatives i actuacions previstes en l'àmbit de la superilla Poblenou i dos l'aturada completa i immediata del programa superilla s'omplirà la vida als barris a tota la ciutat i ens posem a disposició evidentment del Govern i de la resta de grups polítics per contribuir en aquest consens mínim necessari que en aquests moments repetim no existeix. Molt bé. Si en Preguntes.